llum d'un fanal. Tu i jo volàvem en un Ford Fiesta groc. Tu i jo hem cantat a la vora del foc. Tu i jo hem buscat coses similars. Tu i jo hem tingut el cap ple de pardals. Tu i jo dalt de la Nòria, tu i jo i la nostra història. Però tu i jo no ens hem banyat mai al mar. Al mar, al mar. Tovalloles, convido a un gelat. Juguem a pala grega, esquivem passejants. A l'horitzó es divisen les veles d'uns nens que fan optimist. A la cala del costat dormo una estona que bufa de mar. Així estirada se'n veu espectacular. Llarga i blanqueta a la sorra llegint intrigues vaticanes. Que final inesperat és abusiva, tanta calor. I et poses bé el banyador. Amb un pau calcules com està l'aigua i tot està llest per tal que entrem al mar. Al mar, al mar. Al mar, al mar. Al mar, al mar. Al mar. Passes per aquí i si malgrat la feina trobem un matí no em perdonaria mai, no podria assumir no agafar-te amb la moto i que no féssim camí molt lluny d'aquí a l'altra banda del món i amb xiringuit un quatre pins al fons. Tu i jo asseguts a la barra d'un bar, sona bona música i som. Hola, estem direcció, estem arribant a Sitges, estem a... quan queda? Pulqui? Por fin. 12 km. Estem a 12 km de la platgeta de Sitges. I ens hem ficat per un curriolet molt, molt pedregós i bastant complicat, molt tècnic. Hem patit força, però bueno, aquests que tinc aquí al davant... Aquests tenen aquí. Estamos en Sitges ja. El Dani ha vingut ara també, ha fet una a moto. Una Sitges. I darrere venen la Cristina i el Cristóbal. Però aquestes d'aquí davant, déu-n'hi-do com anaven, avançant-se contínuament. Mentida, tot això mentida. El Folky s'ha caigut, per això. Avançant-se per aquí, no! Què avançant-se?